L'Odissea de la Història, de Cerdanyola Ràdio. Bona nit i benvingudes un altre dilluns a l'Odissea de la Història, al 105.3 de la FM en Cerdanyola Ràdio. Avui tenim un programa molt especial i que portem temps esperant, preparant, i avui parlarem només d'un tema. Parlarem del famós ja Festival Internacional del Blues de Cerdanyola, que enguany, aquest passat mes d'octubre, es va fer en memòria del Dr. Jones, un gran músic del blues que ha passat en diverses ocasions per aquest festival i que l'any passat ens deixava. Avui no sentireu les sintonies i melodies de l'Odissea de la Història, ja que avui intentarem fer que en aquest programa, en aquesta Odissea, també s'impregni de blues de diversos artistes que han passat per aquest festival. Jo sóc l'Ivan Garnelo i aquesta nit al control tècnic s'acompanya l'Abraham. Com sempre, això és l'Odissea de la Història i ara comencem amb la primera cançó del Dr. Jones. Sneaking, peeping, hiding out down the street. See my life shaking with every who I meet. Refried confusion is making itself clear. Wonder which way do I go to get on out of here? 'Cause I've been in the right place, but it must have been the wrong time. And I done said the right thing, but it must have used the wrong line. I took the right road, but it must have took a wrong train. Took a right move, but I made it at the wrong time. I went in the right trip, but I made it in the wrong call. Headed in a good place, and I wonder what's that. Bueno, tornem aquí. Heu escoltat el Dr. John. M'acompanyen ja, ens esteu veient en vídeo, a la meva esquerra, a la dreta del vídeo, el Juan Antonio Hidalgo, periodista sardanyolenc, conegut ja per tota la gent de Cerdanyola, que sempre estan tots els fregaus i... Tots no. Gairebé tots. Bona nit. Bona nit. I a la meva dreta, a l'esquerra en el vídeo, està l'Àngel, conegut també per l'Último Tren. Hola, buenas noches. Buenas noches, gracias por venir, bienvenidos los dos. Bé, i parlarem això del Festival del Blues. Vosaltres esteu ara en l'organització, però coneixeu el festival, que té 28 edicions porta ja i 31 anys d'història. Ahora mismo, si fue del 88, llevamos 31 y ha sido la 29 edición.
29 edicions. El año que viene son 30 ediciones. 30 edicions, Déu-n'hi-do, 30 festivals, 30 festivals impregnant de música a la ciutat. Però la primera pregunta és com neix el Festival del Blues, no? L'any 88 apareix, però n'hi haurà algun grup de gent. Mira, aquesta, si em deixeu, la contestaré jo. I perquè tant, a l'Àngel us pot parlar amb molt més detall de qualsevol aspecte del festival, però el dia que va néixer el festival jo hi era. I després ell ha jugat un paper molt més important, o sigui, li deixaré ell bastant la veu cantant, però com et deia, el Festival de Blues neix en aquest estudi que estem ara. Aquí es feia un programa de ràdio que es deia La Conjura de los Necios, que pilotaven bàsicament el Manolo Ibarro, l'Albert Puig, el Toni Álvaro, i jo també voltava. I en aquell programa el Manolo Ibarro sempre diu, jo sempre dic que és el fundador perquè va ser qui va tenir la idea, sempre diu que el Festival de Blues nace con un concierto previo que és el de la Polla Records. Va haver-hi un moment determinat que al Manolo se li va ficar al cap, volia muntar un concert a Cerdanyola, i van muntar un concert del grup de punk La Polla Records. En aquell moment allò va ser un aconteixement bestial, va haver-hi molts nervis al poble perquè això es va omplir de punkies, això va ser una cosa espectacular, van omplir el pavelló d'esports hasta los topes i miraculosament no va passar absolutament res. Allò li va donar al Manolo i a l'equip que l'envoltava, que eren bàsicament, com deia l'Albert Puig i el Toni Álvaro sobretot, una certa credibilitat davant de l'Ajuntament, i es van plantejar que volien fer alguna cosa ja amb més continuïtat. I a un sopar a l'estiu del 87, al pati de l'Ateneu, a les acaballes de l'estiu, el Manolo va dir: voy a montar un festival de blues, le voy a vender la pel·lícula Chane. Jo em vaig passar tot el sopar con la Explica quién es Chane. Sí, ahora lo explicaré. Con la clarividencia que me caracteriza, dient-li: Manolo, en Cerdanyola nunca habrá un festival de blues. Es imposible que en Cerdanyola hi hagi un festival de blues. I et vas equivocar, no? Sí, no? El que passa és que, i ja que és un programa d'història, crec que això s'ha de dir, ens hauríem també de remuntar a com era la Cerdanyola dels 80, que no té res a veure amb la Cerdanyola actual. És a dir, allò era, jo crec que molt més difícil de muntar en aquell moment que ara, i la importància que va tenir el festival en aquell moment va ser molt important perquè la Cerdanyola d'aquell moment era molt diferent a la Cerdanyola d'avui en dia. Chane era el cap de premsa de l'Ajuntament de Cerdanyola i cap d'alcaldia, era una figura que tenia un pes específic molt important a l'Ajuntament i que tenia la gran virtut de que donava suport als seus equips en els projectes que presentaven gairebé sempre. Que també va ser director d'aquesta ràdio. Sí, era el director dels mitjans de... Bueno, va ser el creador, entre altres. El creador entre de Cerdanyola Ràdio. Sí, perquè al començament érem mancomunada en Ripollet, però ell va ser una de les figures importants. Bé, l'Ibarro va portar el projecte al Chane el va defensar, hi havia gent de l'Ajuntament que no ho veia clar, però al final es va aconseguir tirar endavant, i així va néixer el Festival de Blues, que els 2 primers anys no va ser un festival, va ser només una nit. El primer festival va ser una nit aquí també a l'Ateneu, aquí mateix, o sigui, el festival neix a l'Ateneu, la primera edició es fa a l'Ateneu, que és només un concert, la segona va ser un concert de Johnny Copeland englobada dintre del mar de l'estiu-esteu, i la tercera ja va ser un festival. I aquí ja, a partir d'aquí, sap molt més a l'Àngel que jo. Sí, perquè comentàvem que el festival inicialment, ara es fa a l'octubre, els primers 15 dies d'octubre, no? El d'enguany ha sigut del 4 al 13 d'octubre, ara tenim 2 caps de setmana, però ara comentava el Juan Antonio que només inicialment teníem un concert, i tenia entès que si es feia al maig, ¿no? Uns mesos abans, no a l'octubre. Sí, en origen se hacía en mayo, también coincidía con la programación del Esteu al principio, y luego se pisaba o se complementaba con el Roussel de Match. O sea, hubo tiempo donde los programas salieron hasta conjuntos, si no recuerdo mal. Yo no estaba en la organización, yo en el 92 abro el chiringuito, el garito, como digo yo, con música en directo, con lo cual... Estem parlant de l'último tren. Sí, del último tren, y entonces ya ahí me quedo pillado, digamos, trabajando en esos meses, con lo cual lo vivo desde otra perspectiva, aunque evidentemente mucho como público. Pero al principio era en mayo y coincidía con el Roussel de Match. Con lo cual, en algunas ocasiones, hubo un año que recuerdo que fueron como durante 3 o 4 semanas, hubieron conciertos dentro de lo que como festival de blues, pero fueron durante como 3 semanas donde podías encontrarte un concierto un martes o un jueves.
Sí, O és sea, una mica el que passa avui amb el festival, no? Digamos que luego ya se ajustó más a hacerlo en 2 fines de semana. Yo recuerdo bonos que yo los vendía en el último tren, vendían bonos para el primer fin de semana y abonos para el segundo fin de semana. O sea, todo eso fue cambiando hasta que en un momento dado, por lo que tengo entendido, en mayo, Manolo, bueno, hay una serie de desencuentros con la política municipal y el Festival de Blues, y Manolo en ese año, que no recuerdo cuál sería, como año, pero es tan fácil como que fue el año de la Coco Taylor, Otis Rush y Alvin Lee en el Ateneo, posiblemente fuera año 95. Voy a ver si lo encuentro. Y, digamos, deja el festival y fue ese año donde no se hacen, supongo que sería el 96, no se hacen en mayo, todo queda en el aire, no sé si sabe si se va a hacer o no se va a hacer. Yo recuerdo ir loco con mi programación en el garito porque no sabía si se programaba o no, si hacerlos o a quién contratar y demás. 95. ¿Ese fue el de Alvin Lee? Coco Taylor. Vale, pues entonces ahí es el último que se hace en mayo, y 96 ya recoge el testigo y pues vuelve a echarse para adelante el festival. Ahí lo recoge Albert Puig, y es él que durante otra serie de años estuvo a los mandos y a la dirección artística. I allà és quan es canvia ja a l'octubre, a partir d'allà. Sí, y ahí se queda ya en octubre. Se queda a l'octubre. Bueno, estàvem esmentant a la Coco Taylor i jo crec que ja va ser un moment de també portar un altre gran artista que ha La passat. gran blueswoman, que hemos tenido el placer. I ara nosaltres posarem, perquè la gent en escolti, I'm a Woman de Coco Taylor. Everything gonna be alright. Oh, yeah. When I was a little girl, only 12 years old, I couldn't do nothing to save my doggone soul. Told me the day I was grown, she said, sing the blues, child, sing it from now on. I'm a woman, oh yeah, I'm a woman, I'm a ball of fire. Make love to a crocodile. I'm a woman, I can sing the blues. I'm a woman, can change old and new. Spell W-O M-A-N. Oh yeah, that means I'm grown. Russian wind. I'm a woman, I can cut stone with a pen. I'm a woman, I'm a love maker. I'm a woman, you know I'm a earth shaker. I'm a Russian wind. I'm a woman, I can cut stone with a pen. I'm a woman, I know my stuff. I'm a woman, I ain't never had enough. I'm going down yonder behind the sun, gonna do something for ya.
Bé, seguim con Coco Taylor de fons. Nosaltres seguíem aquí parlant, xerrant i jo crec que és el moment de fer amb alguna anècdota que tingueu del festival, alguna cosa així graciosa o que creieu que hi ha passat, doncs són 30 anys d'història donen per a moltes anècdotes. N'hi ha moltes, algunes són no explicables, altres són explicables. Jo crec que agafarem les explicables, no? Sí. I crec que el Juanen ja se'n recorda d'alguna. Bé, m'han vingut al cap. Jo les he viscut perquè me les han explicat, perquè com et deia, jo sempre he revoloteado pel festival, però tampoc he estat, diguem, ficat a fons com altres persones. La persona que més anècdotes m'ha explicat i m'he patat de riure és el Carra, perquè porta els artistes, sovint els portava amunt i avall a l'aeroport i li passava de tot. Però m'han vingut al cap, perquè estan molt fresques, perquè les hem recordat aquests últims mesos parlant de Dr. John, la visita que va fer Dr. John a Cerdanyola va estar envoltada d'alguns episodis absolutament memorables, com per exemple... Dr. John era per molta gent una figura absolutament intocable, un mite, no? Però la gran gent, el públic en general no el coneixia. Llavors tu podies sortir al carrer amb ell i la major part de persones no li deien res. I el tio va demanar dos coses que van fer molta gràcia, que una era llevar-me a una superfície comercial. Als Estats Units les grans superfícies comercials pues, són una part important de la vida social, no? Pues lo llevamos al Baricentro. I al Prica. I se va emportar el Dr. John al Prica. Pel públic més jove que no ens senti, el Prica, els supermercats Prica, que després es dirien Continente, i després avui els coneixem com el Carrefour. Més o menys no, el Prica estava en Terrassa, seria el de Terrassa, és el Prica. No seria el Prica, no havia un Prica en el Baricentro? No, el Baricentro es Continente, pues luego Carrefour y el Prica de que está en Terrassa, supongo sería este, porque siempre he dicho Prica. Se lo llevaron al Prica, donde fuese, pero una gran superficie de aquí, de la zona aquí cerca, y la persona que el portava, que crec que era el Cisco, deia, estoy paseándome con Dr. John por un Prica. Sí, absolutament surrealista. I l'altra petició que va fer... Que también es social. ¿Perdona? Por el comentario que has hecho. Dos cosas muy sociales son, ¿no? La gran superficie sí. Y el otro es lo que vas a explicar. Exacto. Que todo el mundo pasa. I l'altra petició va ser llevar-me a un cementerio. Pues ara van portar al cementiri de Cerdanyola i el tio es va passejar per les tombes i s'ho mirava tot, és un tio de New Orleans, allà suposo que això també forma part de la cultura. La cultura de la mort. I són les dues que em venen al cap, però repeteixo, perquè les tinc fresques, n'hi haurien moltíssimes més, potser l'Àngel en té, segur que en té més. Segur que té alguna libertad. No, yo las que tengo no son explicables. No son explicables. Seguro que también. Yo pienso que sí, que ni algún ni haurà explicable. Quizá vamos a explicar quizá una, porque así ponemos en contexto algo y a una banda que sí que conoce todo el mundo, que es M-Clan. El día que cerraron el Festival de Blues, en M-Clan habían tocado ya 3 veces en el último tren antes de pegar el salto, y la cuestión es que había una jam session final del festival. Ellos acababan de cerrar Marañones, cerraba M-Clan, y el amplificador de guitarra solista, muy amigo, Santiago Campillo. Ellos se venían a tocar a la jam. El local era para 100 personas. Y era paralelo, la jam session se estaba organizando allí, y yo vine a ver los bolos con ellos y a llevarme el ampli de Santi para abajo, porque nos faltaba un amplificador de guitarra. Y en el tiempo que voy y vuelvo, entro en camerinos y me dice Miguel Bayón de los Marañones, estarás contento, ¿no? No veas lo que el Tarque con el último tren. Digo, aquello, por Dios, ¿qué ha pasado? ¿No? Porque ya nos conocíamos, ¿no? Y nada, ya no se le ocurrió otra cosa que durante el bolo en el Ateneo a reventar en mitad de una canción, decir, bueno, esto nos acaba porque luego nos vemos en el último tren. Cargado el ampli y llegar al lugar a la calle Santana estaba prácticamente cortada de la cantidad de gente que había allí intentando entrar. O sea, fue horroroso poder meter el ampli, y al final la jam fue de tal manera que si no cortó la luz a las 12 de la noche, me parece a mí que aún siguen tocando allí en el lugar. 2 anècdotes més em venen al cap. Seguim, explicables. Les seran molt curtes.
però crec que són interessants. Una és Willie DeVille, un altre dels grans del rock americà, tocava aquí a l'Ateneu, i la nit abans que ell toqués, llevar-me de fiesta, quiero ver un show flamenco. Coño. I ja vam portar amb aquest home, i algú va dir, a l'Ateneu, a la planta baixa de l'Ateneu, hi ha la penya flamenca, i hoy hay concierto. I mentre a dalt, a l'Ateneu, al teatre, hi havia un concert de blues, que era la gran atracció del dia, al soterrani de l'Ateneu ningú sabia, però estava la gran estrella del festival que tocava el dia següent, con los flamencos, metiéndose una jam session de flamenco que es veu que va ser absolutament apoteòsica. Vull dir, jo va ser... No, tampoc ho vaig veure, m'ho van explicar el dia següent. Y todos los flamencos alucinando, decir, ¿qué hace este ¿qué tío hace? con pinta de Sí, pirata? pero Aquí sí. metido, era lo más heterodoxo para la gente más ortodoxa. Pero por lo que me han contado, en cuanto cogió la guitarra y tocó 3 acordes, todos le miraron con respeto y le dijeron, bueno, va, toca con nosotros. I l'altra anècdota, que no és una anècdota, és, parlant de l'últim tren, abans parlàvem de que el Festival de Blues per mi té molta importància a la Cerdanyola d'aquell moment, perquè la Cerdanyola d'aquell moment era molt diferent, no era la Cerdanyola d'avui en dia. Avui també el té, evidentment, avui també té importància, però és diferent per mi, la importància que va tenir en aquell moment i la que té ara. Però hi havia locals com a l'últim tren, que jo crec que també formen part de la història, que en un moment en què Cerdanyola estava culturalment molt més apagada, aquí aquest home va tenir el talent de fer debutar a l'escenari a figures com, quasi debutar, y si no debutar poco faltó, a M-Clan, Sol Lagarto, que te agradecieron el año pasado en público que les hubieses dado su primera oportunidad, i Maika Makovsky, per exemple, que actualment és una gran estrella de televisió espanyola fent l'únic programa que hi ha. Vull dir, tot això... El Muchachito també passó per sí, és a dir, hi ha... no és una anècdota del festival, però sí que formava part de la perifèria del festival i de l'escena musical de tots aquells anys, que jo crec que van convertir a Cerdanyola durant un temps, entre el festival, l'últim tren i alguna altra cosa, van posar Cerdanyola al mapa. Y yo quiero poner en su lugar también, que eso lo haremos, supongo, la importancia de los bares. El último tren formó parte en su momento de todo aquello, de todos los bares y todas las salas que participan, no solamente en el festival, sino que de festival a festival, tiro porque me toca. Si no estuvieran esas salas manteniendo la música en directo, ¿qué tendríamos? ¿Un evento cada 12 meses? No, la música en directo necesita mucho más. Sí, i el festival i els bars, alguns bars i algunes sales van posar Cerdanyola al mapa, que és el que l'Ajuntament en aquell moment buscava i no sabia com fer. I crec que va trobar en el festival, que ningú s'ho esperava, van trobar allò que estaven buscant. I va sortir, va ser una conjunció astral interessant. Bueno, ara seguirem parlant, però jo penso que toca seguir escoltant una mica més de blues. Ara ho farem amb Luciana Red i Freight Train to Ride, i que ja entra. Waiting for my freight train to ride. I'm standing at the station, waiting for my freight train to ride. Well, it's gonna carry me home, where I can see my baby child. Well, my home's in New Orleans, that's where Louisiana was born. Well, my home's in New Orleans, that's where Louisiana Red was born. But I wanna be back down there with my baby, way back down yonder on the phone. Yes, yes, I was in the train, freight train, come on. Freight train, come on home. Come on, pick up Louisiana.
Johnny Red, carry him way back down on the phone. I'm gonna see my grandmother, and I'm gonna fall down on my many knees. I'm gonna see my grandmother, and I'm gonna fall down on my many knees. I'm gonna forget and beg, will you take your son home, you please? Well, then play your guitar. Well, now, freight train, please come at me. Freight train, please come at me. Take me back down in New Bueno, Orleans. estem de tornada. Nosaltres seguim parlant. Sé que el vídeo seguirà i la gent que ens vegi en el vídeo en el YouTube ens veurà parlar sense so, temes tècnics que no podem. Però això, té aquí l'Àngel obert al Tot Cerdanyola, val? Les diaris aquí amb una opinió de la Pepi Rivera, actual regidora de Cultura de l'Ajuntament, i jo volia preguntar una mica per això, per l'Ajuntament, pel suport de l'Ajuntament, perquè hem parlat dels anys 80, etc, però quin ha sigut realment el suport institucional que ha tingut aquest festival, que no ha estat organitzat des de les institucions, però que, bueno, no? Suposo que ha anat variant, problemes, sempre ha hagut concòrdia, ha hagut discòrdia, concòrdia... Es lo que tiene 30 años, ¿no? Que hay tiempos para todo, ¿no? Malos tiempos para la lírica también los hubo. O sea, yo lo he vivido desde una perspectiva, pero evidentemente los he vivido también directamente. O sea, es momentos donde han tenido un gran apoyo como al principio, momentos que luego se han amparado en la crisis, convertirlo en bianual, con presupuestos ínfimos, y la comisión en la que formamos parte de hace unos años acá y que hemos hecho los últimos 4. Sí. Yo 3, creo. En los últimos 4, me parece, sí. Y ahora, digamos, estamos en un punto donde se ha vuelto a poner en órbita el festival. O sea, hay que recordar que es el más antiguo del país. No sé si uno seguramente de Europa, no me voy a atrever tanto. Pero sí que ha habido momentos donde se ha abandonado el festival, se dejó de apostar por ello. Y de un tiempo para acá, yo creo que nosotros picando piedras desde nuestra posición y... I per què creieu que en un moment donat l'Ajuntament abandona el festival? Esto sería cuestión de preguntarle a las personas indicadas, ¿no? Porque imagino que no todo el mundo... No, però vosaltres suposo que tindreu alguna idea, encara que no tingueu Yo creo que correcta, ¿no? Yo creo que hay gente que tiene más sensibilidad con unos tipos de arte y otra gente que tiene menos sensibilidad para la parte de la cultura. O sea, si te encuentras unos políticos que lo que buscan más es de que esto sea como San Cugat y a toda costa y que hacer unas grandes infraestructuras, plantearse de que en un momento dado tenemos que tener aquí no sé qué leches, y la cultura pasa a un segundo plano, pues nos encontramos lo que se encontró, que el presupuesto cada vez es menor y las personas que tuvieron que sacarlo para adelante, pues cada vez lo tuvieron más difícil, hasta que tocó suelo, se convierte en bianual por una cuestión presupuestaria en la crisis, y en un momento dado... Quants anys va ser durant quant de temps va ser bianual? Pues supongo que serían 4, puesto que llevamos 2 de retraso de los años que lleva el festival sobre las ediciones. Y en un momento dado, pues desde José, que es el que tiene la gran culpa de todo esto, técnico de cultura, nos llama a una serie de gente que hemos estado relacionados con el festival de una manera u otra, algunos desde dentro, otros desde fuera, el otro por tener una revista musical, y aquello
qué ideas que os ocurran para poder levantar y poner en órbita esto. El primer año que lo hicimos, se me va la olla, pero estamos en el 2019, sería 2015 o 2014. Yo llevo 3 años. Hubo uno que nosotros lo vivimos como bianual, y el año pasado fue cuando el gobierno anterior apostó por que fuera anual. Y volvió la anualidad el año pasado, 2018, que en teoría pues no tocaría. Y con un cierto apoyo, y estamos convencidos de que hemos logrado de que la población se implicara, crear riqueza, crear cultura, y que la población esté por ello porque recoge sus frutos, por un lado. Com a ciutadà de Cerdanyola, i la perspectiva l'haver anat a alguns dels concerts, tant a alguns bars com també els 2 caps de setmana, tant la setmana gran com l'altra, trobar-me gent de fora, gent que venia de poblacions del costat, ja dic, trobar-me gent de Terrassa, etc, no, que preguntaven on està això, on està l'altre, no? Perquè potser acabava el concert i volien continuar sentint. A més, venien demanant música en directe, buscant jocs on hi haguera música en directe, que per desgràcia a Cerdanyola ja no ens queden pocs, per no dir cap, sí. Per desgràcia. I llavors això és una clara mostra, imagino gent que hagi pogut vindre d'altres parts de Catalunya o d'altres parts de l'estat espanyol, ¿no? Porque sí, conocemos gente que ha venido de otras partes y de fuera de Cataluña también. Esto significa de que las cosas se están haciendo bien, y la población está volcada con el festival, y se demuestra de que es crear y poner el Cerdanyola en el mapa, digamos, ¿no? Que es como, de alguna manera, se buscó en origen situar a Cerdanyola y que deje de ser una ciudad dormitorio, ¿no? Tu preguntaves abans que per què l'Ajuntament a vegades s'ha tingut un suport una mica discontinu al festival. Jo crec que podrien ser diversos motius. Podríem analitzar, per exemple, qui ha estat en cada moment a l'Ajuntament com a polític, qui ha estat com a tècnic, qui ha estat a l'organització del festival. Possiblement les persones també formen part d'aquestes equacions, no? No, i tant que formen. Clar, llavors jo crec que són tants factors que estarien combinats que seria difícil potser trobar-ne només un. Però el que jo sí, la meva teoria és que, com abans deia, inicialment als 80 l'Ajuntament buscava, és que ho recordo perquè vaig estar un parell de xerrades de polítics i tècnics que parlaven d'això, buscaven alguna cosa, el que fos, que fes que Cerdanyola sortís, la frase textual era un cop l'any a la premsa en positiu, perquè no sortia mai, i quan sortia era perquè havia habido hostias en el Tac Roig o alguna cosa por un estilo, ¿no? Cerdanyola no salía en los periódicos, si salía mal. I jo crec que això van trobar, com deia, de casualitat, el festival dels bojos aquests de la ràdio, que, coi, la premsa està parlant bé del... I llavors, durant uns anys, jo crec que possiblement la gran plataforma que va tenir Cerdanyola a la premsa un cop l'any era el Festival de Blues. I hi ha més anècdotes que m'han explicat, molt divertides i molt surrealistes, com, per exemple, no em diguis on perquè no ho sé, però sé d'un nano de Cerdanyola que estava anant en cotxe, no sé, per Teruel, m'ho estic inventant, perquè no sé on era. El pare un guàrdia civil perquè no sé què havia fet, carnet d'identitat, Cerdanyola, coño, el Festival de Blues. Siga usted, pero por favor, no haga más. El nombre de Cerdanyola se proyectó mucho con el Festival de Blues, però clar, possiblement aquesta necessitat després amb el temps va desaparèixer, perquè Cerdanyola, afortunadament, van sortir moltes coses que han projectat. Llavors, possiblement aquella primera necessitat es va esvair, ja no existeix. I ara, a mi una cosa que fa temps que em volta al cap seria que estaria molt bé que algú fos capaç, ara de cara al 30, a la 30 edició del festival, d'intentar fer un treball que fos intentar de manera una mica, entre cometes, científica, demostrar què és el que el festival aporta a Cerdanyola. Quan dic el festival, podríem extrapolar-ho, evidentment, a les inversions que es fan en cultura, que són moltes i variades. Però jo crec que moltes vegades els efectes d'aquestes inversions, potser els més importants, ni ens n'adonem. A mi no em costaria gaire fer una llista de persones que tenen trajectòries professionals, a més algunes brillants, que han nascut al Festival de Blues. Empreses que s'han creat a partir del Festival de Blues.
i el Festival de Blues o d'altres activitats culturals. I tot això jo crec que s'hauria d'intentar objectivar, perquè si algú preguntés per què serveix el Festival de Blues, poder-ho explicar amb una mica de cara i ulls, no? Que avui en dia jo crec que se'ns escapa una mica, fins i tot per als més fanàtics del festival, la gran importància que aquestes històries, no només el festival i tot l'altre que es pugui organitzar cultural amb calés públics, acaben reportant al poble, perquè és molt eteri, però existeix. Absolutamente de acuerdo. Bueno, crec que es pot donar una resposta senzilla des del meu punt de vista. Vull dir, és un fet cultural. O sigui, independentment de buscar justificacions econòmiques, val? Que les té. No parlo d'econòmiques. Tenen un vessant econòmic, evidentment, però també. Vull dir, és cultura. Sí. Vull dir, la cultura és necessària i penso que Cerdanyola, que s'està projectant i porta temps projectant-se cap a una ciutat més dormitori, que no pas com una ciutat en si viva i per si mateixa. El festival ajuda a això, i ajuda també perquè no ens oblidem que Cerdanyola tenim un cartell molt maco quan sortim de la C58 que posa ciutat universitària i tecnològica. Vull dir, totes aquestes coses fan que Cerdanyola tingui nom propi, que Cerdanyola pugui això, i penso que la raó és aquesta. La raó és que el Festival del Blues és una essència ja, una part essencial de Cerdanyola i de lo que és Cerdanyola, i no se pot entendre la ciutat sense el Festival del Blues. Per descomptat, però abans de microtancat, crec que l'Àngel ha dit algo parecido a no nos hacemos una idea de cómo el festival ha cambiado Cerdanyola. I sí, el festival i més coses, però el festival també. I això a mi m'interessaria molt ser capaç d'intentar explicar-ho, però concretant. Ostras, pues es etéreo, ¿eh? Es muy etéreo. Sí, es sí. muy etéreo. El festival ha cambiado mucho a Cerdanyola y a sus gentes. O sea, la gente vive la música como pocas poblaciones. Vayas donde vayas en España, dices, pues, hay un montón de festivales buenos en el país. O sea, y dices que eres de Cerdanyola y o sea, un respeto. Incluso en las poblaciones de alrededor es aquello. Cerdanyola es distinta. O sea, es como la aldea gala por su música en directo, que desde aquí quiero hacer un llamamiento a los políticos, una vez más, como tantas veces he hecho en mi vida. Por favor, facilitemos todas las salas, bares y demás que enriquecen esta ciudad entre festival y festival, porque si no nos vamos a quedar en que vamos a tener un gran evento anual, pero ¿y de festival a festival cómo nos entretenemos los chiquillos como yo? Efectivament, estic completament d'acord. Ja ara seguim amb una nova cançó, ara amb un grup que ens ha portat el Juanan, Sun Street Blues. Sí, però o abans o després vull parlar un minut d'aquest grup. Després ens parlarà d'aquest grup, però primer escoltarem Blues of the Month Club, que és la primera cançó del CD que ens ha portat. Endavant! of the moon. It's a part of the time. It's a mouth to the big butts. We won't I will find. I bounce along for my landlord. Say I'm more too. And a big promodoto, but I still got the flu. Oh, that's always electric. What I engage. I can tell that my paycheck and gas and golden. One day I'm sorrow, not too so paid up. I remember where the stadium on the blues of the Mont Club. With the blues of the Mont Club. I got a letter this morning from a first second why. They could have eyed on the morning, they could have eyed on my life. I'm the woman I'm loving, she told me run.
February will find for every bell in time. March, every messenger, something about a hot boat too. July, so we in September. Don't wanna pay the to remember. I'm glad, oh, I'm glad. My door is over, my door is over. Oh, yeah. Bueno, esteu encara escoltant Sun Street Band. El guitarrista és membre de la comissió del Festival del Blues. El guitarrista, aquest disc és interessant per, com a mínim, 3 coses. El primer és que és un grup del poble. Com a mínim 2 o 3 dels músics són de la ciutat, no estic segur. El guitarrista és Carlos Navarrete, membre de la comissió i fill un dels components de... Als 60 a Cerdanyola hi havia 2 grups que lo petaven, que eren los Dálmatas i los Jacks. Los Dálmatas van treure disc perquè, pel que em va explicar el Carlos, van apostar per treure disc i es van centrar en això. I els Jacks, si no estic equivocat, es van centrar en ser molt bons en directe. Suposo que el que diré ara és un topicazo potser equivocado, però millor eren com los Beatles i los Stones de Cerdanyola. Però van marcar una època a la ciutat. Això t'ho dic perquè potser algun dia podries fer un programa sobre los Dálmatas, los Jacks i la Cerdanyola musical de los 60, que també tenia tela, perquè també tenia locals propis que jo desconec, però que de tant en tant veus alguna pista en algun lloc. Hi havia un local que es deia Los Jacks, i era el local de los Jacks, vull dir que té conya. O sigui, és un grup de Cerdanyola, està gravat a un estudi de gravació de Cerdanyola i per un enginyer de Cerdanyola que part triomfa a nivell internacional, que és el José Ruiz, que aquí venen a gravar a Cerdanyola grups, si no m'equivoco, de tot el món. Vull dir, aquí tenim un estudi de gravació internacional i la gent no ho sap. Aquí a Cerdanyola, per cert, tenim, no sé si 3 o 4 estudis de gravació. Esa és otra. Vull dir que... I això està relacionat amb el Festival de Blues? No ho sé. Cal recordar que Cerdanyola és una ciutat que continua creant grups musicals, sí. No? Tenim l'exemple dels Cronopios, no? Un dels últims grups que gent jove, no? La vintena, que fan aquest grup que bueno, Cerdanyola, no? Demostra que és aquesta ciutat... Hay mucha efervescencia y faltan locales y a nivel municipal se necessitaria un espacio. En aquest programa vam parlar amb l'agrupació musical de Cerdanyola, també gent potenta que es dedica a tot el tema de la música, ens van explicar la seva història, tenen la banda, tenen la coral, no? I bueno, com demostra, no? Aquesta agrupació musical que també té a nivell del tema musical Cerdanyola una projecció a l'exterior, perquè estan viatjant molt, se'n van fora a fer concerts, a la banda se'n va i la coral a tocar, han estat convidats a França, a diferents països on s'ho explicaven. La gent pot recuperar, si li interessa, ja que ens escolten, tant a l'e-books com a l'e-books de podcast com al sardanyola.info, l'entrevista amb l'agrupació musical. I això demostra que a Cerdanyola la música és viva, no? Sí, absolutamente. La lástima es que luego vienen y nos desaparecen sitios donde la juventud ha tenido la oportunidad de mostrar sus primeros trabajos, probarlos, ensayarlos, con público, sin público. Yo echo tremendamente de menos al Circus. En el Circus había una cantidad de juventud, de gente de 20, 25 años, con unas motivaciones, con unas... no sé cómo decirte, o sea, era todo vital, o sea, experimentación, todo.
Y dices, sí, y nos hemos quedado sin uno de los locales que más han aportado a la música en los últimos años. Ahora no tenemos nada. Pues dices, estamos muy, muy huérfanos. Volia preguntar-vos ara sobre els cartells del festival. Aquest any el cartell ha sigut de Pedro Villarejo, l'any passat havia estat l'Olga Molina. Com es fa el cartell del festival? La pregunta és com es fa, no qui el fa després, sinó com ho decideix, com s'ha decidit. Aquí Juan Antonio tendría que decir mucho porque además como él no para de moverse y está en todos los lados, como tú dijiste al principio del programa, este es uno de los grandes que nos viene con, oye, ¿sabéis qué? Hay fulano de tal, que es del pueblo y que tal y cual. Entonces nos llegan trabajos distintos. No, jo, el de l'any passat, el de l'Olga Molina, vaig portar jo la candidatura, vaig portar tres candidatures y había alguna altra que tú también trajiste una. Sí, no digo como... Pero ha sido el único año. No. Ha sido el único año. No, pero me refiero a los demás, arriban... Es que también... Hombre, gracias a eso nos llegan ya solos, Sí, no hace falta que sí. nosotros vayamos a buscarlos. Sí, hi ha hagut... A veure, el primer cartell eren lletres. Només queda un, que a més per sort es conserva aquí. El segon, el tercer i el quart los hicimos Manolo y yo en mi casa, falsificando o copiando portadas de discos o de libros. Luego, no sé cómo, perdí la pista, perquè van agafar les rendes, diguem, al Manolo i a l'Albert Puig, però els primers van ser molt artesanals. Va haver-hi un determinat moment que el Xavi Gordo, cap de Cultura de l'Ajuntament, no sé com va tenir l'oportunitat d'aconseguir que artistes molt coneguts, de primeríssim nivell, fessin el cartell, i llavors es van fer durant una època unes litografies que algunes a mi m'agraden molt, altres m'agraden menys, però totes són d'artistes de primer nivell. Y algunos muy patéticos. Para mi gusto hay algunos absolutamente... Bueno, pienso que para gusto los sí, colores. para mi No, gusto, yo puedo asegurar que hay algunos que si los ponemos, el Estic 95% del personal que los viera, del blues y de la música diría esto. Pero es como si hubiese hecho un cartel del blues Miró. Sí, claro. Y esto es un cartel de blues, pero es un Miró. Entonces, bueno, es muy discutible, és igual. Per cert, no hem dit, hauríem de parlar una mica, encara que sigui per sobre, que el festival el va portar una primera etapa al Manolo Ibarro, després va passar a mans de l'Albert Puig, que era el seu número 2, el va portar també bastants anys, no sé quants. Llavors va haver-hi una tercera etapa que la va comandar Oriol Carbonell. Sí, señor. Tendría que como mínimo mencionarse la tercera. No, y tanto, porque además trajo aquí... A mí me trajo Mike Farris, entre otros muchísimos, y yo habiéndome traído Mike Farris, a mí ya me tiene ganado. Bueno, amb l'Oriol vam intentar contactar perquè estiguera aquí, però es veu que no ha pogut per temes de feina, perquè estava fora. És que es dedica professionalment, si no m'equivoco, a això, i possiblement també es dediqui professionalment a això arrel del festival. No ho sé, però aniríem a lo d'abans, com el festival canvia vides i crea carreres, però és igual. No és això. El va portar l'Oriol Carbonell, després el va portar una etapa que vam tenir sort que l'agafés ell perquè li va donar continuïtat Jacinto, i després hem vuelto nosotros. Sí, la informació que m'havien passat, el Manolo Ibarro i l'Albert Puig. Això venia per als cartells, perquè després de l'etapa de les artistes de primera fila, l'Oriol no sé com els feia, però si no m'equivoco els feia un membre de la seva comissió, que és un dissenyador de Cerdanyola, que a mi m'encanten els cartells de l'etapa de l'Oriol, i el nano que els feia em diu, però si los hacía... Juanqui. Es el Juanqui, pues Juanqui dice, pero si los hacía muy rápido, el diseñador profesional dice, pues mira, no sé com els feies, però a mi m'encanten tots, m'entusiasmen els cartells de l'etapa d'Oriol. I després Jacinto era una cosa, crec, més hi havia molts pocs recursos, era la crisi econòmica, i ara nosaltres portem 4 o 5 anys, i jo, pel que he vist, venen candidatures d'artistes i se'n tria una. Vull dir, ell m'ha donat molta importància, però jo només reconec i m'agrada molt haver contribuït a que l'any passat el fes l'Olga Molina. És l'únic any. Bueno, nosaltres abans de continuar a l'Odissea de la Història sempre fem una petita secció que es diu Tal dia com avui, parlem d'una efemèride. Enguany ja no hi és la Rosa amb nosaltres, en canvi n'hi ha una nova veu, la veu del Víctor Cortada, que també és la que sentiu tots els dijous conduint al Jaque Mate. I ara bé, la nostra secció Tal dia com avui.
Tal dia com avui. Ens situem a 1886. El 28 d'octubre d'aquell any, el president nord-americà de l'època, Grover Cleveland, inaugura o porta l'Estàtua de la Llibertat als Estats Units. La conegudíssima escultura, que actualment és un dels emblemes més importants de tot el país nord-americà, va ser un obsequi del jurista francès Edouard Laboulaye a la nació sencera en commemoració del centenari de la independència nord-americana. Acabo l'efemèride dient que l'Estàtua de la Llibertat es troba situada a la illa que li dóna nom, a la illa de la Llibertat, a la desembocadura del riu Hudson. Tal dia com avui, però de 1866, naixia en Villanueva de Arosa, a Galícia, Ramon María Valle de Inclán, un dels autors literaris més destacats de tot el segle XX a Espanya. Dramaturg, poeta i novel·lista, Valle Inclán és un dels màxims exponents del modernisme literari i al mateix temps és un dels autors de referència de la conegudíssima Generació del 98. I tal dia com avui, però de 1999, moria a Puerto de Santa Maria, a Cádiz, un altre escriptor, Rafael Alberti, un dels autors més importants de la generació del 27. Ha passat a la història per ser un autor d'obres tan recomanables com Marinero en Tierra, sobre Los Ángeles i un extens nombre d'antologies de poesia que el propi autor va recollir. Bé, ja som aquí una altra vegada i ara ja, perquè ens queda molt poc temps i volia preguntar, perquè l'any vinent són 30 anys del festival. Bueno, 30 anys, 30 festivals, perdó. Sí, 30 festivals, 32 anys, però 30 festivals. 30 festivals en el año 2020. I no ens podeu fer... M'encanta dir-ho així. Tot i que encara queda un any, ja n'hi ha alguna idea, alguna cosa que es pugui avançar, que ens vulgueu explicar, o que espereu, o que quines coses esteu ja... Hombre, de esperanza siempre se puede hablar. Estamos en un programa de historia. Lo que te preguntaba antes, vamos a hablar de futuro, si la historia es el pasado, pero bueno, hagamos un poco de ciencia ficción en un momento dado. Lo que sí que tenemos claro, porque se ha hecho valoración dentro de la comisión, incluido con políticos y técnicos, es que todo el mundo, y lo hemos vivido en la calle, de que todo el mundo está realmente contento y creemos firmemente que el formato que hemos llegado a hacer en 2 fines de semana, dando cobertura, negocios, bares. No hay que olvidar que hasta en tiendas te podías encontrar un baile de swing y en una peluquería. El mercado. Luego, digamos, por sacar los bares, también ha habido otros comercios. Este año ha estado el mercado de las Fontetas totalmente volcado, los paradistas han montado una realmente grande, buena y barata. Y, sobre todo barata. Y sí que estamos muy contentos todos con esto. Entonces sí que hay que pulir un montón de aspectos. Creemos que hemos acertado en el formato y ahora lo que nos toca, y tenemos la esperanza, que es de lo que hablaba al principio, de que los políticos lo hagan tan suyo, que creemos que sí, o sea, la sensación que nos da a la comisión es que lo hagan lo suficientemente suyo como para pegar un pequeño salto de calidad, porque es demasiado ínfimo el presupuesto como para poder aspirar a tener algo más, aunque sea mediático, pero sí reafirmarnos de que el Festival de Blues es, digamos, un evento importantísimo, o de los más importantes que hay durante todo el año para la ciutat de Cerdanyola. Pues jo vaig a acomiadar-vos a vosaltres dos ja aquí mateix. Val? Moltes gràcies per haver vingut a l'Odissea, per haver vingut a Cerdanyola Ràdio. A tots vosaltres sou benvinguts sempre a aquesta casa, a aquest programa. Moltíssimes gràcies. Un gustazo. I esperem ser l'any que ve tornar amb més blues a Cerdanyola amb el festival. Molta sort i que ja que fareu 30 anys, que siguin 30 més i que nosaltres el puguem veure.
I abans de marxar, que parlava dels concerts al Mercat de les Fontetes, deixem una cançó que sonava aquella nit allà de la Teixi Band, Les rates i jo. Las ratas y yo tenemos el mismo menú. Las ratas y yo tenemos el mismo menú. Sopa de latas de primero y de segundo, un poco de betún. Exprime el limón hasta que caiga el jugo por mis piernas. Exprime el limón hasta que caiga el jugo por mis piernas. Si tú no lo haces, seguro otra lo va a hacer. Y yo tenemos el mismo menú. Las ratas y yo tenemos el mismo menú. Sopa de latas de primero y de segundo, un poco de betún. Bueno, jo m'acomiado ja, ens acomiadem l'Abram i jo, que l'Abram el tenim al control tècnic, recordem. Recordem seguir-nos a les nostres xarxes socials, a Facebook, Twitter, Instagram i també al canal de YouTube, que esperem poder tenir aquest programa disponible en vídeo i els propers també. El dilluns que ve ens tornem a veure aquí al 105.3 de la FM amb l'Odissea de la Història. Fins dilluns i bona setmana. Pa comer y poco pa